Ribas de Freser ha aprovat el pressupost per l'exercici 2021. Es tracta d'uns 3.700.000 euros. Ha estat aprovat amb els vots favorables de l'equip de govern i Tots Fem Ribas i amb l'abstenció del grup municipal de la CUP. Són uns pressupostos on s'hi contempla la situació generada per la pandèmia i en els quals hi han participat els diferents grups municipals amb aportacions pròpies. Uns pressupostos emmarcats amb un caire clarament social, amb un compromís mediambiental, on hi figuren també la partida de 25.000 euros per pressupostos participatius i també una partida destinada a desenvolupar la fibra òptica i poder contribuir. Nosaltres hem votat a favor perquè l'equip de govern ha tingut en compte diferents coses. Creiem que és un pressupost que molt continuista, vull dir, molt continuista no amb l'any passat, sinó amb diferents anys. Creiem que hi hauria d'haver-hi molts més canvis, però sí que és veritat que té uns canvis, un gir social que ens ha agradat. Però també hem dit que hi ha coses que no ens agraden, no? Coses que com és l'increment dels costos de biomassa i també dels consums energètics, que cada any pugen i pugen més. Vam demanar que s'inclogués un determinat reconeixement econòmic a l'empresa Sumar per a les treballadores, on s'establís una línia d'ajuts, de fet una segona línia d'ajuts als autònoms i comerços locals que han patit les conseqüències de les restriccions i les mesures adoptades arrel del Covid. Per tant, com un acte també de reconeixement a la gestió que ha tingut l'Ajuntament amb la pandèmia, però també sent crítics i fiscalitzant l'acció de govern, considerem que el més apropiat és que la CUP ens abstinguem. El plenari també va servir per aprovar per unanimitat mocions com la presentada per la CUP en rebuig a les mesures preses pel govern davant la pandèmia. Fent una crítica a les mesures que està fent el govern, tant a la nostra comarca com arreu de Catalunya, les mesures creiem que no estan afavorint a la població i tampoc estan contenint realment el risc de rebrot. Qui estem patint més són sempre la classe treballadora, la gent, els autònoms, la gent que depèn del comerç. També es va aprovar fer una consulta popular per tenir una plaça 1 d'octubre i també per recolzar els encausats pel tall de la Jonquera. A més, l'Ajuntament de Ribes va aprovar el Pla Local de Joventut i es va adscriure al Pla Comarcal LGTBI.